Bèsties humanes de gàbia de zoo. Amb les restriccions sanitàries més recents arran de la crisi del coronavirus, la imaginació distòpica s'ha disparat. La creació de la Torre de Vidre, aquest guió radiofònic de l'escriptor Albert Sánchez Pinyol, n'és una bona mostra. El teatre radiofònic va ser un dels recursos digitals aportats pel Teatre Lliure en una temporada escapçada, sisplau, per força. Del teatre radiofònic a la radionovel·la hi ha un pas molt curt. Fa de mal dir on comença l'anomenat teatre radiofònic i on comença l'anomenada radionovel·la. Que Catalunya Ràdio hagi recuperat el nostàlgic gènere de la radionovel·la és, avui, menys sorprenent que fa uns quants anys, quan ja es va incorporar en la graella. I ho és perquè l'audiollibre i els podcast s'han situat una altra vegada amb la força de la paraula i de la veu per damunt de la lletra o de la imatge. La Torre de Vidre és un guió que podria ser teatral. Una sala gran del TNC, per exemple, dona per a moltes fantasies, si l'escenògraf vol. I que podria ser també cinematogràfic, amb més possibilitats d'efectes de tota mena que el cinema ha explotat a manta. Però que s'ha deixat ara en auditiu, amb veus de primera fila que precisament tenen la mà trencada tant als escenaris com a la pantalla. Però l'aportació més important d'aquesta proposta és el treball de so que permet als oients, prèviament equipats amb auriculars, esclar, escoltar immersivament el relat experimentant en 360 graus tots els efectes, la veu, els sons i, en definitiva, l'atmosfera creada al voltant dels personatges de la Torre de Vidre. Són 6 capítols, per cert, també en suport escrit al mateix web, amb una mitjana aproximada de 35 minuts cadascun, tots disponibles alhora en podcast o al web de Catalunya Ràdio. Unes 3 hores i mitja llargues d'audició, doncs, que permeten imaginar com seria probablement la ciutat de Barcelona després de l'acabament del món, amb una trama que, com més distòpica és, encara sembla més real. Les 5 veus de la Torre de Vidre imprimeixen la personalitat i activen la imaginació dels oients per a cadascun dels personatges que representen. L'actor Pere Arquilloé, el personatge de Solaris, hi dona de seguida un aire tenebrós, de misteri, fantasiós. No s'acabarà de saber mai si existeix o no existeix, si és una imaginació del personatge de Màrius Mas, en la veu de Lluís Marco, el que havia estat el directiu de la redacció d'un diari que desperta d'un llarg coma induït i es troba en el món que ja no existeix, o si Solaris és un poder suprem que ho domina tot, malgrat que es defineix només com un observador de les misèries dels humans, un passo volant, un ésser planetari desconegut. Al costat d'aquests dos personatges hi ha el de Sònia, en la veu de Nausicaa Bonin, presumptament l'única supervivent després de l'apocalipsi que ha deixat Barcelona deserta, extreballadora de serveis socials, ferma defensora de la igualtat de drets, cosa que fa que retregui sovint a Màrius els seus exabruptes propis d'una generació passada, però que per als joves ja es consideren racistes. I per a sorpresa d'ells dos, es troben amb en Garro, en la veu de l'actor Artur Busquets, un personatge de parlar xava que, per l'estètica amb què se'l defineix, entraria en les aparences d'un ultra i neonazi. Finalment, un altre personatge, primer en flashback, és el del Marquès, de parla castellana, interpretat per Pere Anton Muñoz, propietari del diari on en Màrius havia exercit de directiu de periodistes. A la Torre de Vidre
i no desvelo res que no es pugui desvelar si dic que es tracta de la Torre Agbar, icona de les glòries, hi ha multitud de picades d'ullet de tota mena, des de referències literàries com la d'anomenar gòlums, els monstres que assetgen la Barcelona buida i els pocs supervivents que hi han quedat, una mena d'homenatge al gòlum del Senyor dels Anells, de Tolkien, i també picades d'ullet socials com l'establiment d'un poder establert des de dalt contra els de baix, la diferència de classes entre l'Upper Diagonal i la part baixa de la ciutat, les traïcions i la submissió sota la bota del poderós, la recerca encegada d'un dirigent suprem al capdamunt de la torre o les referències toponímiques urbanes com la del recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau, on comença tot, fins a un recorregut per carrers amb noms existents avui o barris i zones d'una Barcelona somorta després de la fi del món. I tot això sense deixar passar per alt altres picades d'ullet més subtils de l'autor del guió, que no s'està de situar un marquès com a propietari d'un diari i un periodista director a qui bateja com a Màrius. Potser sóc mal pensat, però si en comptes d'un marquès hi hagués posat un comte i en comptes d'un Màrius Mas un altre Màrius, no seria gens estrany entendre que Albert Sánchez Piñol, per cert, un dels columnistes que van ser defenestrats de les pàgines de La Vanguardia pel contingut d'un article, ha creat aquest món distòpic de la Torre de Vidre pensant en el món antropofàgic real que a ell, com a molts altres, en els temps que corren, els ha tocat viure. Però, com diuen al cinema, qualsevol semblança dels personatges d'aquesta història amb la realitat és pur atzar. O dit d'una altra manera, tots som bèsties humanes perquè ens exhibeixin en una gàbia de zoo. I si no, escolteu les 3 hores i mitja de la Torre de Vidre fins a arribar a l'epíleg i us en convencereu.